Bona nit. Justament aquesta setmana, Ràdio d'Esvern hauria fet 30 anys. En el següent documental de Sant Just a Fons, descobrirem per què Ràdio d'Esvern va tancar les seves portes. Aquest documental intentarà descobrir els misteris que van envoltar la desaparició fulminant de la ràdio capdavantera del Baix Llobregat. Per què es va tancar Ràdio d'Esvern just en fer 25 anys? Per què el director de la ràdio, Héctor Sánchez, està en parader desconegut? Per què Ràdio Camoapa va rescindir l'acord amb el qual havia arribat a Ràdio d'Esvern? Què hi té a veure l'arribada del partit polític Ciutadans a l'alcaldia de Sant Just? Per què on hi havia abans les instal·lacions de la ràdio, ara hi ha un Starbucks Coffee? Tot això i més ho descobrirem aquesta nit en un documental sense precedents. Però comencem pel començament. Ràdio d'Esvern era la ràdio més escoltada del Baix Llobregat. Al carrer no es parlava d'una altra cosa. Jo escolto molt Ràdio d'Esvern, m'agrada molt tots els programes i m'agrada molt tot el que fan. Els meus programes preferits són Cinema sense condicions i Osvaldo de nit. Un nom molt encertat. El qui més m'agrada és l'Héctor Sánchez. Bueno, no sé qui és, Però... Ràdio d'Esvern, la millor fora Catalunya Ràdio i RAC1. Mi mamà me mima. Ràdio d'Esvern, molt interessant tot. Tot el que fan m'agrada molt. Molt bé, molt bé. Però llavors, què va passar? Segons sembla, tot va començar quan algun col·laborador va demanar cobrar per la seva tasca dins l'emissora. Per la seva seguretat, hem decidit mantenir la persona en l'anonimat canviant-li la seva veu. Porto 25 anys treballant en aquest desgavell d'emissora i crec que ha arribat el moment de que em paguin el meu sou, de que em paguin la meva feina. I això queda ben clar. O paguen o això s'acaba. I a partir d'aquell dia, aquest col·laborador va cobrar. Però tothom se'n va assabentar. Això, lògicament, va comportar un cert malestar entre els altres col·laboradors i l'ambient a la ràdio es va començar a crispar. No seràs mai un bon locutor. Sempre tindràs una veu i una personalitat fastigoses. Els micròfons no són per tu. De què parla? Però de què parla? Què diu? Tothom volia ser millor que els altres i alguns programes van canviar la seva fórmula, com l'MKM de Xesco Ramos. Bueno, ¿qué tal, amigos y amigas? Esto es el Jaroteo Nocturno. Saludos de un amigo, Richard Bertomeu, que juntos vamos a estar hasta las 2 de la madrugada compartiendo buena música y buenas canciones. Radio Teletaxi FM Barcelona. Fins i tot, un programa tan seriós com Veus de la Parròquia es va veure obligat a canviar el seu format i introduir-hi acudits i imitacions. Uno paseando por la calle con la gloria de mi madre. Tengo un problema muy grande. Dice, ¿qué problema tiene? Dice que me gusta todas las mujeres menos las mías. ¿Te das cuenta? Ahora, y dice el otro, lo mismo me pasa a mí, que me gustan todas menos la tuya. Fins i tots els més petits escrivien cartes al director demanant solucions. Però la resposta no arribava i el temps va anar passant. La gent va començar a fer coses estranyes. La ràdio ja no s'aguantava per enlloc. Els programes no tenien sentit. La gent es posava nerviosa.
i es van anar perdent els milers d'oients a poc a poc. Els col·laboradors van començar a boicotejar-se els guions. Cada vegada es deien més tonteries. El ple municipal de Castelldefels ha aprovat una moratòria per la concessió de llicències de clubs amb habitacions durant un any per evitar la proliferació de prostíbuls. Falten 3 minuts perquè siguin les 9 del matí. Comencen a fullejar alguns diaris i a fumejar alguns tallats. La gent al carrer ni escoltava ni volia Ràdio d'Esvern. Ja no escolto Ràdio d'Esvern, ja no m'agrada. Ahora escucho la COPE. Jo no que no l'escolto, veus? No l'escolta ningú, perquè saps què passa? Que no tinc... No, a la ràdio és aquesta a l'orella i em cauen, no se m'aguanten els auriculars, les orelles. Al llit sí, perquè m'hi poso el coixí. Com veieu, les coses no pintaven gaire bé. Fins i tot el director de la ràdio va voler marxar. Aquestes imatges les vam gravar amb càmera oculta. Ràdio Cornellà? Hola, què tal? Soc Héctor Sánchez. Teniu algun lloc de feina per mi? De becari? Perfecte. M'encantaria molt. I quants cafès hauria de portar al dia? Però tot això només es podia solucionar d'una manera. Es va citar a tots els col·laboradors a una reunió. I la reunió va arribar. Volem una ràdio digna! Volem una ràdio digna! Volem una ràdio digna! Volem una ràdio digna! Anarquia! No et volem com a col·laborador. Que Esplugues no tingueu ràdio no vol dir que hagueu de venir a la nostra a tocar els nassos. Tu m'has robat col·laboradors. Tothom deu 50 cèntims del cafè. Tu a la ràdio només hi vas per trucar per telèfon. I veient com anaven les coses, des de l'Ajuntament de Sant Just d'Esvern es va decidir tancar la ràdio. Josep Perpinyà, que va canviar-se al partit polític Ciutadans, ens explica per què va tancar la ràdio. Bueno, hablaré en catalán y en castellano a la vagada. A mí me pregunta sobre Radio d'Esvern. Hombre, és una cosa que va ser així perquè hi havia massa col·laboradors, hi havia molts col·laboradors i vam haver de decidir que esto no podía seguir así, no podía continuar de esta forma porque todos querían cobrar y pidieron mucho más presupuesto para el año que viene, es va duplicar i vam dir no, això s'ha d'acabar. Aquí el veiem donant l'ordre de tancament de Ràdio d'Esvern. I així va acabar Ràdio d'Esvern. I així acaba el nostre documental, no sense abans recordar, justament, a tota aquella gent que va fer possible, de forma interessada o desinteressada, un projecte comú. Un projecte on les persones, per damunt de tot, eren la paraula i la veu d'una ràdio. Una gent valenta, qualificada, professional, intel·ligent i fantàstica. Visca Ràdio d'Esvern i els seus col·laboradors. A veure si la tornen a obrir.